Per mi l'associacionisme avui és l'espai per incentivar la participació d'una ciutadania activa compromesa en fer un món habitable per tothom. Cadascú centrat en la seva missió, en els seus objectius específics, però sense perdre de vista que som ciutadans no només del nostre barri i no només de Barcelona o de Catalunya, sinó del món. I avui el món globalitzat, el que passa a qualsevol lloc ens afecta i per tant crec que un associacionisme del segle XXI ha de ser capaç d'estar alhora donant resposta als problemes locals, però amb visió i intentant canviar els problemes globals. En una societat tan complexa com la nostra, amb molts actors i amb molts interessos, aquesta ciutadania activa només pot tenir pes si s'organitza per tenir incidència social i política. I per tant, un congrés com aquest és fonamental per poder aplegar aquell tipus de visions, de propostes de present i de futur perquè puguem tenir més pes com a sector. Crec que, a més, aquest doble plantejament que és com millorem internament les associacions amb un codi ètic i amb millorar la participació, la qualitat deliberativa per no convertir-nos en estructures institucionalitzades i poc vives, però alhora plantejar unes noves regles de joc amb les administracions públiques, amb el sector privat, perquè puguem assegurar la independència sense la qual no hi ha innovació social. I crec que una de les fonts de la innovació social precisament és el moviment associatiu, però que necessita la llibertat de pensament i d'experimentació i no està condicionat ni per recursos partidistes ni mercantils.